El clúster Innovi ha organitzat a l'Enològica una jornada sobre la importància dels tapaments en vins i caves que ha comptat amb una bona assistència de públic entre elaboradors i professionals del sector vitivinícola. Albert Hereu, director de l'Institut Català del Suro i membre d'Innovi, ha destacat en la ponència inaugural de la jornada els aspectes beneficiosos del tapament en taps de suro, com la contribució a l'estabilitat i la traçabilitat del vi. També ha posat l'accent en l'apartat mediambiental, ja que el suro és un material natural que reté més CO2 del que emet i la seva extracció no causa cap impacte negatiu en l'arbre. Hereu també ha exposat els resultats de diversos estudis sobre la percepció dels consumidors que constaten que el suro s'associa en general a una major qualitat del producte. El director de l'Institut Català del Suro també ha recordat que Catalunya és vitivinícola i surera, un fet excepcional que permetria incorporar el suro com a element que doni valor i diferenciï el producte. Des d'aquests propis estudis de suro, diguem-ne, de proximitat i la interrelació amb el vi, però tot un món a nivell enoturístic, a nivell d'associació del consumidor a un producte de la terra, a un producte que està vinculat entre el vi i el suro, etc. No? Tot aquest factor nou que no s'ha explorat fins ara, doncs és un potencial que des de l'Institut Català del Suro creiem que pot aportar moltíssim en el sector vitivinícola, que està en un món plenament competitiu, amb molts de països, moltes referències de vins, molts de vins, i tot el que sigui aportar exclusivitat, diferenciació, és positiu. Al final de la ponència, Hereu ha explicat que un projecte presentat per Innovi rebrà finançament del Ministeri d'Economia per desenvolupar taps que continguin informació sobre l'ampolla de vi. A través d'aquesta identificació, amb aquest codi QR o NFC, d'acord, en què a través del teu mòbil pots obtenir dades d'aquella ampolla, pots obtenir dades del celler, del tap, del que sigui, del que tu decideixis incloure-hi en aquella codificació, doncs el que estàs fent és una mena de compromís amb el consumidor, una mena de joc amb el consumidor, i en aquest entorn, com deia abans, competitiu, en què en un lineal pot haver-hi centenars d'ampolles i el que hi ha és necessitat de diferenciació, aquesta eina és una eina, jo crec que és molt interessant pels cellers i que pot donar, moltes oportunitats d'interrelació. Segons Hereu, el treball de clúster està permetent un salt qualitatiu en innovació de molts cellers associats gràcies a l'aliança que existeix entre tots els integrants de la cadena de valor.